Aquest dimecres 1 de juny ha començat la campanya d'incendis forestals a Catalunya. Bombers de la Generalitat afronta una campanya forestal difícil per la sequera acumulada i la situació d'estrès dels boscos. La campanya s'allarga més dies que mai, fins al 30 de setembre. El dispositiu d'extinció es reforça amb més personal i recursos, entre els quals comptarà amb 35 mitjans aeris i drons amb capacitat de supervisió i control, especialment durant la nit. Els pobles de la comarca, amb gran massa forestal que envolten urbanitzacions, pateixen per aquest estiu. És el cas del Bruc, que té una extensió de 47 km quadrats, amb el 97% de terreny rústic i 3 urbanitzacions, dues de les quals sense recepcionar. L'any 1986, un incendi va cremar més de 7.000 hectàrees de bosc al massís de Montserrat. El Bruc va ser un dels municipis més afectats. Des de llavors, el poble és conscient que està exposat al foc i ha treballat per protegir-se. I aleshores, què passa? Que normalment aquestes urbanitzacions estan situades en entorns de bosc, perquè són de nova creació. Això és un gran repte de gestió, especialment si la capacitat financera de l'Ajuntament és molt, molt limitada, com és el nostre cas, que no tenim zones industrials on podem obtenir recursos per fer aquesta gestió. Les tres urbanitzacions del poble tenen una franja de protecció i també el nucli. A més, a banda de les franges, hi ha un tancat de 180 hectàrees on hi pastura un ramat de rucs. Es tracta d'una zona estratègica pels bombers.